Jesús mateix, sent Déu, però vivint com a home, va haver de ser tentat. I Déu va permetre aquesta temptació perquè tu i jo aprenguéssim una cosa molt important. 3 passos que asseguren una resistència real a la temptació i que cuiden la nostra santedat. Acompanya'm per descobrir quins són aquests 3 passos que poden ajudar-te a estar més ferm en el Senyor i a canviar la teva perspectiva del pecat. L'Esperit Sant va portar Jesús al desert, tal com ens ensenya Mateu capítol 4. Però aquí sorgeix una pregunta molt interessant. Per què Jesús va ser portat al desert si ell mateix és Déu? Evidentment Jesús és Déu, però també és humà. I com a tal va ser tentat en tot, però sense pecat, tal com ens mostra Hebreus capítol 4, verset 15. El simple fet de tenir naturalesa humana implicava que hauria d'afrontar la temptació. Però a més, Déu va utilitzar aquell moment perquè aprenguéssim com resistir-la. Llegim Mateu capítol 4, versets de l'1 a l'11, i estudiem aquesta preciosa joia que l'Esperit Sant ens ha regalat. Aleshores Jesús, conduït per l'Esperit, va anar al desert perquè el diable el temptés. Després de dejunar 40 dies i 40 nits, a la fi va tenir fam. Aleshores el temptador se li acostà i li digué: «Si ets fill de Déu, mana que aquestes pedres es tornin pans». Ell li respongué: «Hi ha escrit, no solament de pa viurà l'home, sinó de tota paraula sortida de la boca de Déu». Després el diable s'emportà a la ciutat santa, el posà damunt el pinacle del temple i li diu: «Si ets fill de Déu, llença't d'alta baix, perquè hi ha escrit, donarà ordre als seus àngels que estiguin per tu i que et duguin a les palmes de les mans, a fi que els teus peus no ensopeguin amb cap pedra». Jesús li fa: «També hi ha escrit, no temptaràs el Senyor, el teu Déu». El diable altre cop se l'endú amb ell fins al cim d'una muntanya molt alta i li fa veure tots els reialmes del món i el seu esplendor. I li diu: «Tot això et donaré si et prosternes i m'adores». Però Jesús li diu: «Vés-te'n, Satanàs, perquè hi ha escrit, adoraràs al Senyor, el teu Déu, i només a ell donaràs culte». Llavors el diable va deixar estar i tot seguit vingueren uns àngels que es van posar a servir-lo. Increïble! Déu mateix afrontant la temptació perquè tu i jo puguem aprendre d'ell. Això sí que és amor. Ho veus? La primera temptació té a veure amb Jesús tenint gana. Jesús feia 40 dies que era al desert en dejuni, preparant-se espiritualment per tot el que havia de venir a la seva vida. En aquell moment Satanàs apareix i li diu que converteixi les pedres en pa. Però la temptació no era simplement menjar. La temptació era fer servir els seus atributs divins per desobeir el Pare i satisfer un desig humà tan natural com la gana. I pensem-ho un moment. Qui podria culpar un home que té gana i vol menjar? Moltes vegades quan desobeïm Déu, a la nostra ment sembla justificat, però no al nostre esperit. Jesús ens demostra amb la seva resposta que davant de qualsevol temptació que sembli satisfer una necessitat humana, la dependència total i íntegra de Déu és superior. Jesús respon: «No només de pa viurà l'home, sinó de tota paraula que surt de la boca de Déu». Déu cuida de nosaltres. Déu coneix totes les nostres necessitats. I hi ha un detall molt bonic al final del passatge. Després de les tentacions, la Bíblia diu que uns àngels van venir i servien Jesús.
És a dir, després de la prova, Déu beneeix. Tot això passa per amor. A la segona tentació veiem a Satanàs portant Jesús al lloc més alt del temple. I allà li diu que es llenci des d'allà dalt. Però aquí passa una cosa molt important. Satanàs utilitza la paraula de Déu. Li diu que no passa res, que Déu enviarà els seus àngels per protegir-lo, perquè així està escrit. Aquest és un detall molt seriós. La paraula de Déu es pot utilitzar de moltes maneres. Es pot utilitzar bé o es pot utilitzar per manipular. Fins i tot pot ser interpretada per esperits que semblen venir de Déu, però que en realitat no ho són. Per això hem d'examinar tot el que escoltem com a paraula de Déu. Fins i tot això mateix que estàs escoltant ara. Tot. Jesús respon dient, també està escrit, no temptaràs el Senyor el teu Déu. Aquí trobem el segon principi. Hem de viure sotmesos a la voluntat de Déu. Perquè moltes vegades la temptació pot semblar una cosa molt bonica. Pot semblar fins i tot adornada en veritat. Però en realitat intenta qüestionar l'autoritat de Déu a la nostra vida. I només un cor que viu en dependència i sotmetiment a Déu podrà resistir allò que sembla bo, però que en realitat ens allunya d'ell. A la tercera i última tentació, Satanàs mostra a Jesús tots els regnes del món i la seva glòria. I li diu que tot això serà seu, si s'agenolla i l'adora. Però hi ha una veritat molt profunda aquí. Déu sempre ha estat rei de tot. I Déu va crear l'home perquè governés la terra sota la seva guia i la seva saviesa. Però quan l'ésser humà va desobeir Déu, l'enemic va aprofitar aquella caiguda per exercir influència sobre aquest món. Aleshores, Satanàs intenta seduir el rei de reis amb alguna cosa que en realitat ja li pertanyia. L'odi, l'orgull i la mentida poden cegar el cor. I la tentació moltes vegades s'amaga en coses molt profundes. Un conflicte interior, una enemistat, una ferida o qualsevol debilitat que l'enemic intenti utilitzar contra nosaltres. Però Jesús respon amb autoritat. Adoraràs el Senyor el teu Déu i només a ell serviràs. Aquí veiem el tercer principi. La nostra adoració pertany únicament a Déu. Tota temptació intenta atracar tres coses. La nostra dependència de Déu, el nostre sometiment a Déu i la nostra adoració a Déu. Quan aquest triangle es trenca, caiem. I pensant que obtindrem alguna glòria, descobrim que no obtenim res. Perquè Satanàs promet molt, però mai compleix. Va intentar enganyar Jesús amb falses promeses i avui continua fent el mateix amb nosaltres. Promet ple, promet satisfacció. Però després venen les veus acusadores. Si fossis fill o filla de Déu, no hauries caigut. L'Esperit Sant no és dins teu. Estimat o estimada que m'escoltes, ser sant no vol dir no caure mai. Vol dir com de ràpid tornes als peus de Jesús, demanes perdó i t'aixeques en el seu nom per continuar lluitant. Perquè aquesta és una guerra que ja ha estat vençuda. La pròxima vegada que l'enemic vingui a temptar-te, rep-lo com ho va fer Jesús, amb autoritat, amb confiança i amb la paraula de Déu. Recorda això. Tot ho puc en aquell que em dóna forces. La tentació pot semblar molt bonica, però té la mateixa olor que la mort. El pecat sempre va revestit d'alguna cosa agradable als nostres ulls, igual que va passar al jardí de l'Edèn. I continua passant avui. Per això hem de romandre
prop de Déu. Que tinguis un dia molt beneït.